Encara no és l'hora, però ara miro el que diu el telèfon, que aquest sempre va bé. Mira, ara mateix s'acaba de canviar a les 8, o sigui, ja sabeu com va la cosa. Benvinguts, un dilluns més, anem a gairebé 7 anys. Les campanes, un minut de silenci, el cant dels ocells i ens tornem a trobar aquí a la plaça, que és el nostre lloc. Bon vespre. Qui fa l'agost a costa nostra. Dijous vespre, sala de passatgers acompanyants de l'aeroport de Heathrow a Londres, però podria ser qualsevol aeroport internacional del món. Dos diaris disponibles pels passatgers que esperen, d'aquells que només llegeixes si els trobes de franc a la cadira del costat, com passa aquí amb La Vanguardia, que ni per embolicar l'entrepà serveix. D'una banda, l'edició internacional del New York Times i a la contraportada un anunci a tota plana d'aquests que costen un colló de mico de Louis Vuitton, aquells que van disposar com van voler del Parc Güell i ara de la Torre de Sant Sebastià al Port de Barcelona. Anuncien la seva, especialment seva, Copa Amèrica. Grafisme excel·lent, anunci impactant i la paraula Barcelona, que apareix a baix de tot amb lletra petitíssima, pràcticament il·legible si no t'hi fixes molt. Al costat, l'altre diari, el Financial Times, pel mig una pàgina completa de les que costen pel cap baix 150.000 euros i aquí posa Barcelona amb lletres molt grosses, tan grosses que les han de posar en diverses línies sense cap gràcia estètica ni qualitat comunicativa. Qui paga aquest anunci que amb prou feina s'entén? Doncs vosaltres, tot i que ho feu amb Barcelona Turisme. Uns ho tenen clar. Anem on ens rebin amb els braços i el cul ben oberts, amb avantatges fiscals de tota mena, patent d'acords, ja que estem parlant de coses de la mar, i facilitats per lluir obscenament tot el nostre poder en forma de riquesa, luxe i menyspreu. Que sigui a Barcelona avui, a Abu Dhabi demà o a Pyongyang quan tingui mar un altre dia, tant els fot. En canvi, els d'aquí han de cridar a tota pàgina el nom de Barcelona, el diari de capçalera del capitalisme més salvatge sense pena ni glòria. Això són les prioritats de cadascú, on sembla que nosaltres no pintem gaire cosa, mentre sembla que allà, a mar, fan unes curses de barquetes que us podeu mirar pel YouTube, precisament el YouTube de Louis Vuitton. Hi ha qui fa l'agost a costa nostra. Només per posar una cosa al costat de l'altra, de la presumpta cultura esportiva, elitista i obscena que ens encolomen, passem a la no cultura popular que no hem tingut a les festes de Gràcia d'enguany i que ja vam comentar la setmana passada. Altre cop, cosa de prioritats i de calerons, i del mateix menyspreu que comentàvem abans. Abans de fer aquest sermó del dilluns, permeteu-nos la ironia i riure'ns de nosaltres mateixos, que sempre és bo, preguntem al personal quins són els temes a comentar. Aquesta setmana n'anàvem farcits i gairebé tot té a veure amb el mateix. Les gesticulacions grandiloquents i buides del poder de la que ja nos hem fet 5 cèntims inicials. També d'això ha anat el que ens ha deixat les festes, el canvi de nom de 3 carrers de Santes de Gràcia que han quedat secularitzats amb l'excusa del gènere.
als carrers de Santa Àgata, Santa Magdalena i Santa Rosa, del districte, allà a la plaça Trilla, han passat a anomenar-se Àgata Badia i Puig Rodon, Magdalena E. Blanc i Rosa Puig Rodon Pla, membres de la família Trilla a principis del segle XX, no sense l'oposició de part dels veïns i veïnes de la zona. Començar a veure un company, gesticulació barata i inútil que canvia el nom de les santes pel nom d'unes terratinents, a banda de complicar l'adreça, perquè passar d'escriure Santa Àgata a dir carrer d'Àgata Badia i Puig-Mig Rodon o Magdalena E. Blanc no sembla que sigui gaire pràctica. Que ens treguin les santes ens pot estar bé els agnòstics, ateus i altres perjudicats del barri, però a que a canvi sacralitzem senyorones terratinents, que sembla que el que és un gest per la galeria que no farà res per evitar les agressions masclistes, aquests dies especialment protagonitzades per un comandament policial amb medalla i mando en plaça, ni tindrà cap conseqüència sobre l'ús públic de la Masia Trilla, on actualment hi resideix la minsa comunitat de monges de Jesús pacient, que per paciència, la nostra. Per la perifèria segueixen les massacres habituals sense que ningú s'esveri més del compte. A Palestina es van superar els 40.000 morts, evidentment la majoria, la immensa, immensíssima majoria palestins. Morts assassinats per l'exèrcit israelià amb la complença generalitzada d'Occident, que mira una altra banda i procura que no se'n parli gaire, que és l'estratègia habitual pel control de la informació quan la informació disponible és tan horrible i inacceptable que l'únic recurs és amagar-la tant com puguin. De mentre, també a Ucraïna segueix la batussa en aquest escenari de geopolítiques en què ja els va bé perpetuar els conflictes i sobretot gastar armament que després caldrà reposar mentre no esquitxi massa la cosa. A casa nostra, el gobierno más españolista de la història, de la Generalitat de Catalunya, va fent les seves i de les seves i de les seves famílies i amistats a sou diverses. La Paneque s'ha quedat sense el marit que li porti el gabinet. Ara ens voldran vendre la presumpta noblesa del gest del partener dimitint, però el que ens quedarem sense explicar-nos és com va ser capaç aquesta altra senyorona ni tan sols de pensar que podria estar bé col·locar-lo. Si és que ho va pensar, o és que van tan sobrats o tan malbaratats sense ètica ni estètica que ni ho van pensar. I qui diu el marit de la Paneque diu la germana del Collboni, que no aniran pas soles aquestes cosetes. Per això, perquè això serà una gota malaia de manual, gota a gota fins la derrota final. L'Illa recupera la bandera espanyola perquè surti a les fotos quan fa de presidenta de la Generalitat. Al mig hi prietes les files. De mentre, a Madrid, ja s'encarreguen de dir que això del finançament ni és, ni serà, ni se l'espera. Però això ja ho sabíem. I molt ens temem que els negociadors, entre cometes, d'RC, també prou bé que ho sabien. Més gestualitats inútils i amenaces que ningú es creu, camí de la derrota final. Però què hem d'esperar de Madrid si l'enemic el tenim instal·lat a casa? Un informe autojustificatiu i carregat d'observacions polítiques que ni toquen, ni venen a cuento, ni corresponen a la institució, que han fet els Mossos sobre la no detenció de Puigdemont a Barcelona, parèntesi, cosa que demostra cada cop més i millor que va fer molt bé en no deixar-se atrapar, acusa a l'ANC de terrorisme nacionalista blanc i la cataloga d'amenaça alta. Que fàcil és avui en dia penjar l'etiqueta de terrorista segons la conveniència política, especialment si va parar a mans del Tribunal Suprem. El més bèstia, però, d'aquest informe dels Mossos és quan diu que l'ANC, agafeu-vos, forma part d'un col·lectiu de marxisme-leninisme independentista. Com us heu de veure? Com ens hem de veure tots plegats? Els Mossos no només fent de brigada político-social franquista i pensant en la ley de vagos i maleantes, sinó que fan servir el mateix llenguatge, els mateixos tòpics i la parafernàlia pròpia de l'ultradreta. Ja només falta allò de rojo judeo masones i hauran fet tota la feina. Per cert, Eduard Sallent dels Mossos, bon vent i barca nova, miserable, que fins mai més, ara que la Parlon t'ha fet fora i ens ha tornat el trapero, que ja veurem com va. Com diria el mateix trapero, bueno, pues molt bé, pues adiós.
De l'amnistia, què voleu que diguem? També acaba sent una d'aquestes coses que es van diluint en el silenci dels mitjans, la desesperació dels afectats, l'alegria dels policies que segueixen sent els més beneficiats, la festa perpètua del sistema judicial del movimiento i la indignació i la ràbia, que és el que ens queda per seguir dempeus davant de tanta ignomínia. Aquest és el balanç de l'agost, però després de l'agost sempre tenim els setembres, els nostres setembres de derrotes emblemàtiques, perquè no perdem la memòria. I després dels setembres venen els octubres, els nostres octubres de victòries també emblemàtiques i recents, que no només no oblidem, sinó que seguim reivindicant com allò que ens ha dut fins aquí i ens fa persistir, altre cop, i per tot el temps que calgui, aquí a la plaça. Ben tornats, que si no tot està per fer, perquè moltes coses ja les hem anat fent, i malgrat tota aquesta colla de desficiats dels que hem parlat, aquí som i tot segueix sent possible. Bon vespre. Bé, bon vespre. Amb aquest món tan desballestat que tenim ple de conflictes arreu, aquesta cançó, que l'heu sentit mil vegades, continua sent plenament vigent. Escolta-ho en el vent. Passat de la filarmònica al duo Meravelles. Moltes gràcies a la Lloll i al duo Meravelles.
Això que diuen que els trios no són aconsellables, però han funcionat molt bé. Sí, de tant en tant van bé. Hi ha d'energia. Bé, hi ha una notícia que m'han fet arribar a l'última hora, l'Enric. Per acabar de rodonir tot això que ha explicat el Pere. Sabeu qui és la Cristina Ferrés? Era la directora de Crònica Global, ultraespanyolista. Ara ja ho sabeu. I sabeu per què? Perquè és la nova directora de comunicació del govern d'Illa, de la Generalitat d'Illa. Ara ja ho sabeu, eh? Cristina Ferrés, espanyolista. El preu que cobrarà no ho sé, però ja us ho podeu imaginar, perquè sent espanyolista cobrarà bé. Vale? Bé, llegiré un poema del Giuseppe Verdi, que és un tros de la lletra del Nabucco. El va pensier, en sabeu, oi? La va llegir una vegada un company a la plaça del Rei. Malgrat tot això que us ha dit ell i que us he dit jo, pensaments sempre amunt, sempre en l'aire, enfileu-vos als cims de les muntanyes, on arriben encara les flaires de les flors que caronen els vents del meu país. Avanceu cap a llevant, fins a les illes, traspasseu les fronteres. A tramuntana, pàtria meva, tan bella i malmesa, remembrança estimada i fatal. Cant valent de les veus dels poetes, no em deixis avui, ni t'apaguis. Fes reviure altre cop l'esperança i recorda'ns allò que vàrem ser. Fes memòria del temps en què fórem un sol poble amb un sol estandard i conforta'ns amb sàvies paraules en l'espera del nostre demà. Cant valent de les veus dels poetes, no emmudeixis avui ni t'apaguis. Fes reviure altre cop l'esperança i recorda'ns allò que vam ser. I ara us llegiré... Gràcies, gràcies, gràcies. Ara us llegiré una coseta que fa molt temps, que està ballet i tot, que la tinc retallada, de Bertolt Brecht. I us la dedico a tots vosaltres. Perquè aquest mes d'agost, que ha sigut complicat, no tot ha sortit com havia de sortir, però Déu-n'hi-do. Aquí esteu, aquí heu estat, i aquí estem, i aquí estarem. Doncs Bertolt Brecht va escriure: hi ha homes que lluiten un dia i són bons. N'hi ha d'altres que lluiten un any i són millors. Hi ha els que lluiten molts anys i són molt bons. Però també hi ha els que lluiten tota la vida i aquests són els imprescindibles. Bertolt Brecht. Vinga, nois, que hi ha molta feina, però guanyarem el combat. Company,
l'atzar m'atura i caic a terra. Porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. Aquí te n'he estimat. Si guanyem el combat, coneixem el cau de la sirena allà enmig de la mar. Jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. Companys, si enyoreu les primaveres lliures, amb d'altres vull anar, que per poder-les viure jo me n'he fet soldat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. Aquí sabeu que m'agrada d'aquest temps que ve ara, a part de que no fa tanta calor, sobretot que ja es fa més fosc. I quan és més fosc, amb cançons com aquestes, podrem aixecar els mòbils amb la llanterna, que fa molt bonic. Cada vegada que penso en la llanterna del meu mòbil, penso, i ens ho hem de posar aquí, aquella desfilada, aquella manifestació del carrer Marina, que surt tan sovint, que érem tants. Va ser apoteòsic. Tota Europa, anava a dir una d'aquelles coses que dic, però no cal, es van quedar garratibats. I suposo que no poden entendre això que estem ara, però hi som, hi som. I quan es faci més fosc, farem servir les llanternes. Entesos? Vinga. Jo els porto una frase molt curta, com m'agrada a mi, allò, curtes però contundents, breus però contundents, que la va dir un polític suís, Premi Nobel de la Pau de l'any 1902, que es diu Charles Albert Gobat. Catalunya no serà feliç ni respectada fins que no es separi d'Espanya. Jo no soc Premi Nobel, però penso el mateix. Jo sempre soc breu i avui encara en seré més. Us diré una endevinalla en forma de cordeta rimada d'aquell tal pseudònim Llengut. La solució és fàcil. És un cognom de dues síl·labes que val més dir-lo en espanyol. Espanyolista i talós, valgui oidà la repugnància, vendrà el país a l'engròs a la separat més rància. Ja sabeu de qui es tracta, oi? I ara perdoneu que parli d'una cosa familiar, avui que estem força en família, és que avui és l'aniversari de la Llull i li volia dir que per molts anys pugui anar plantant cara a la mal temsada amb dos decasíl·labs que em van dictar, diguem-ho així, en una nit d'insomni, o bé Ausias Marc o bé Les Tallers, no sé qui va ser. Com moribund que s'arrapa la vida, m'aferro a tu, companya de tants anys. Thank you.
només amb vosaltres, però un dia amb República! Un dia amb República! I compte, que no ens fem grans, eh? És que fa molts anys que som joves. És diferent. Per molts anys. Bé, companys, colla de rojos judeo-maçònicos, marxistes, leninistes, terroristes i tota aquesta andròmina. Ens veiem dilluns que ve, ja acabades les vacances, escalfant els motors pel setembre i a l'octubre, i mentrestant, com sempre, visca la terra. Visca! Independència! Independència!